Bon dia, em dic Martí Pou i soc alumne segon de batxillerat de l'Institut Torre Vicenç de Lleida. I avui us presentaré el meu TDR, robòtica assistencial per a persones cegues. Aquest aparell serveix per assistir a les persones amb dificultats visuals i es basa en Arduino. L'aparell té per entrada un sensor ultrasons que detecta la presència d'obstacles i en la distància que es troben, i una sortida que consisteix en un petit motor vibratori que l'usuari pot portar discretament en un braçalet. He decidit fer servir Arduino perquè considero que és la plataforma ideal per construir aquest aparell, atès que ofereix un conjunt d'entrades i sortides on poden connectar-se sensors d'entrada i dispositius de sortida, com LEDs, displays, altaveus o, en el meu cas, motors de vibració. Per fer aquesta demostració, he canviat els motors de vibració per un petit altaveu que emet una freqüència que va variant segons la distància dels obstacles. Com més a prop és l'obstacle, més gran és la freqüència de sortida. Evidentment, aquest prototip encara està molt lluny d'emular perfectament el sentit de la vista, perquè no permet detectar propietats físiques com la mida o la profunditat dels objectes. Algunes d'aquestes propietats es poden implementar fàcilment amb Arduino, fent servir altres tipus de sensors. Moltes gràcies per la vostra atenció i espero us hagi agradat el meu projecte.